campanas, els abans que se dibuixen, el senyor que hi ha una banda, els espais i cortines, els efectes giroscòpics, o quedades de ciclistes, horitzons apoteòsics, veig i nota que el món s'acaba, cossos fractals i punts de fuga, premsa arquitectura d'una planta, i es produce com figura. Veig els cràters de la lluna, veig agricultors i gràfics, moviments, una figura, veig amor en els seus hàbits. Habitacions a pisos, el general de sona baixa, els espais i col·lectives, els efectes giroscòpics, voltadores de ciclistes i horitzons amb poteòsics, veig escàlers, veig la lluna, veig agricultors i gràfics,